Laura és la primera novel·la d'Antoni Tàpia, un llibre que ens parla de la història d'una noia de 18 anys que de cop i volta viu dos dels moments més bruscos de la seva vida, fent que decideixi marxar de viatge tota sola per descobrir un món completament diferent al seu. Abans de fer una crítica més profunda a la lectura, he de dir que m'han sorprès molts aspectes del llibre en si. Normalment els llibres juvenils que m'he llegit fins ara tenen un vocabulari molt limitat i molt senzill. No aprens quasi bé cap paraula nova de la teva pròpia llengua. I al ser un llibre català juvenil i amb un vocabulari tan diferent, no semblava de cap manera que t'estiguessis llegint un llibre juvenil. Així que sí, m'ha molat molt com està escrit, la veritat. També m'ha molat molt l'organització dels capítols, ja que cada un té una cançó a sota del número, passant per artistes com Catarres, Els Amics de les Arts, Serrat, fins a arribar a Manu Chao. I he trobat una molt bona idea perquè se't quedava la cançó en ment i llegies el capítol d'una altra manera, llegies el capítol des d'un punt de vista diferent, sabent potser què et volia transmetre l'autor. I bé, ara ja sí, entrant més a la part de la història i de l'interior del llibre, podríem dir, m'ha sorprès moltíssim. La cosa és que jo no sóc massa de llibres, el que es diu juvenils, d'amor, i totes aquestes coses perquè no m'acaben mai d'agradar. És una historieta molt fàcil i al principi em pensava que era una cosa així. I la veritat és que em va sorprendre molt perquè no em vaig imaginar la història que finalment m'estaven explicant. És a dir, no m'hagués imaginat el llibre de la manera que és. I he après d'altres cultures, podríem dir, d'altres maneres de pensar, que potser en el llibre juvenil això no es troba. Així que espero que us hagi convençut per llegir el llibre perquè de veritat que no us ho dic en conya, m'ha agradat molt i val molt la pena, i si de veritat us agrada la literatura catalana i us agrada llegir en català i descobrir paraules noves en català, i ja no només això, sinó veure des d'un altre punt de vista aquesta etapa dels 18 anys, crec que val moltíssim la pena aquest llibre, Laura, d'Antoni Tàpia. Doneu-li una ullada perquè val molt la pena i us el recomano moltíssim. La veritat és que m'ha agradat molt. A part, és un llibre que es llegeix rapidíssim, té poquíssimes pàgines, així que res més, ens veiem d'aquí poquíssim, la setmana que ve sabeu que tindré un nou vídeo, com vaig dir ahir. Sí o què? Adeu!